vull que em diguis quantes caselles has de comptar per arribar fins en aquest tauró que tenim aquí. A veure, compta-les amb el dit. Aviam. Una. No passa res. A veure, atenció, en Julen ha comptat que hem de comptar 5. Ho contem una altra vegada tots, junts? 1, 2, 3, 4 i 5 caselles. Molt bé, ara posem el nostre amic Pivot aquí i ara vull que comptis 5 en aquesta posició de tirar endavant. 1, 2, 3, 4... Ok, ja està. I ara, endavant. A veure si ho hem fet bé. 1, 2, 3, 4... Ho hem fet bé! Un aplaudiment tots! Molt bé! Superbé, xoca-la.